Però només 3 han superat el topall del 60% de vots que es demanava i que cap conté el nom de Convergència. Les finalistes, doncs, són Junts per Catalunya, que de les 3 ha estat la més votada per una diferència de 4 o 5 vots. Partit Demòcrata de Catalunya i també Partit Nacional Català. La direcció treballa amb la idea que demà, abans de clausurar el Congrés, es puguin votar i que l'antiga Convergència Democràtica comenci a caminar amb un altre nom. Abans que es faci aquesta votació, uns quants representants del partit han volgut deixar clar a les xarxes quina prefereixen i una ha aixecat polèmica. El conseller Santi Vila s'ha mostrat a favor de Partit Demòcrata Català perquè troba que és progressista i d'inspiració liberal. També es decanta per aquest nom el diputat al Congrés, Carles Campuzano, que considera la millor proposta per al nou partit. Una opció que també convenç Ferran Bel, alcalde de Tortosa, que diu que sens dubte és la millor. En canvi, l'expresidenta del Parlament, Núria de Gispert, membre de Demòcrates de Catalunya, ha replicat a Bel que no poden triar aquest nom perquè ja és seu. De fet, des de Demòcrates de Catalunya s'adverteix Convergència que jurídicament no és possible fer-lo servir perquè s'assembla massa al nom del partit escindit d'Unió. Demanen que s'informi d'això als congressistes i amenacen de portar-lo als tribunals si finalment prospera. Des de Convergència diuen que no hi veuen cap conflicte i demanen tranquil·litat al partit d'Antoni Castellà. El PSOE votarà no a la investidura de Mariano Rajoy, de qui diu que...